assistència. Dins del cicle de presentacions, el llibre Un plaer, que organitza Onada Edicions amb l'estimable col·laboració. Disculpeu. Bé, deia que dins del cicle de presentacions, el llibre Un plaer, que organitza Onada Edicions amb l'estimable col·laboració de la Fundació Casey de Nicarló, i en aquesta ocasió també donen suport a l'Associació Cultural de l'Ambó i l'Institut d'Estudis Catalans, tenim el goig de retrobar-nos amb Vicent Pitarch. Deixeu-me, però, abans fer un breu esment a la inauguració de facto de l'Espai Onada en el qual ens trobem. L'Espai Onada, tal com ho és l'editorial, pretén ser un àmbit de participació, un lloc de promoció d'activitats relacionades amb el coneixement i la difusió del territori, que posa en relleu el ric patrimoni natural i cultural d'aquestes comarques de proximitat que es vertebren en l'eix del riu Segre. En definitiva, desitgem que esdevinga un centre de debat i d'idees. Per tant, benvinguts a aquest nou espai obert a tothom. Dit això, la presència de Vicent Pitarch s'insereix en aquest cicle d'autors d'excel·lència que puguen aportar obres per al goig dels lectors o elements de reflexió sobre l'objecte de la seva obra. En aquesta ocasió, el professor Pitarch parlarà del seu darrer llibre, Viatge al país de Tombatossals, i conferenciarà sobre els precedents i en quin context als anys 30 del segle XX es van assolir unes fites fonamentals perquè el País Valencià ingressara en la normalitat i modernitat de les societats del nostre entorn, les occidentals, en dotar-se d'una llengua perfectament codificada. Avui Pitarch retrà homenatge en el seu 80è aniversari a les Normes de Castelló, a Pompeu Fabra en l'edició del seu diccionari l'any 1932, a mossèn Alcover i al Tombatossals de José Pascual Tirado. Certament, el professor Pitarch crec que no necessita presentació, més si tenim en compte l'auditori que avui tenim a la sala. Certament podré llegir el seu extensíssim currículum, sobretot bibliogràfic, una obra diversa i exhaustiva, construïda des del rigor d'aquest professor doctor en filologia catalana, sociolingüista, escriptor, membre de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana i membre de l'Institut d'Estudis Catalans, però els n'estalviaré la lectura. Per concloure, m'agradaria destacar només dos aspectes de la seva biografia: el compromís i la passió. El compromís inequívoc amb el territori, el seu país, la seva gent, i amb el patrimoni, especialment el lingüístic, però també el natural. I la passió i la tenacitat per bastir una obra incommensurable. No és estrany, doncs, que l'homenatge que rep ara i ací als homes que feren possible la unitat ortogràfica, el diccionari de la llengua, el Diccionari Català-Valencià-Balear i el monument literari Tombatossals estaven fets, sens dubte, d'una pasta semblant a la del professor Pitarch. Gràcies, Vicent, ben retrobat i tens la paraula. En qualsevol cas, hem de tenir el recte i sí que vull que tingueu en compte que això, més que allò que seria una conferència convencional, ara més que mai, serà una espècie de miscel·lània. D'entrada, alguna cosa podeu haver endevinat ja quan així apareixen altres noms, homenatges a Fabra, Antonio Alcover, Pascual Tirado, encara n'apareixeran més, perquè a més és això. O veus tota aquesta miscel·lània a la qual estic referint-me, primera, una conjuntura molt favorable. Enguany és l'any de molts personatges claus per a la nostra cultura i per tant de molts d'ells al llarg de l'any havia tingut, en algun moment havia pensat jo, de vindre, per exemple, així a parlar-vos, com ho he fet en moltíssims altres llocs. Per altra banda, enguany tota aquesta colla de personatges, d'alguna de les maneres els cohesiona una altra efemèride clau per al país, com són les normes de Castelló. Les normes que són més enllà d'un xicotet d'episodi o d'un text, per altra banda modext, pràcticament, si el miràvem des d'un punt de vista tècnic, fins i tot, pobret, i tanmateix des del punt de vista patriòtic, del punt de vista civil, del punt de vista allò que es diu dels missatges simbòlics, tenen una importància formidable. En definitiva, per tal que no ens perguem, jo intentaré fer, per una banda, parlar de per què és oportú que així retem un xicotet d'homenatge a alguns personatges que considero claus. Al mateix temps que no perguem tampoc de vista allò que jo entenc per el llegat civil més important que ens han transmès les normes de Castelló. M'agradaria que quedaren clares algunes idees i encara n'hi ha un afegitó més. N'hi ha la presentació d'un llibre, és la raó, diguem, més clara, més inequívoca per la qual som aquí, clar, que ha editat Onada. També havia pensat al començament d'any venir a presentar-ne un altre, simplement així apareixerà esmentat i punt. Per tant, veureu com això serà en definitiva tot un calaix de sastre. Però bé, calaix de sastre i tot, anem endavant, aviam si ens aclarim. La primera cosa que a molta gent se sorprèn és a què ve commemorar les normes. En el benentès que sabem què són les normes. Les normes no és ni més ni menys la codificació, en aquest cas del català. Però a més una codificació també particular, perquè les normes de Castelló en concret no són tota la codificació lingüística global. Recordeu que les llengües de cultura s'han normativitzat a partir de tres grans eixos. Un, l'ortografia, un altre la gramàtica, la sintaxi i la morfologia, clar, si voleu la prosòdia, i un altre el vocabulari, el diccionari. Doncs bé, les normes de Castelló no són totes aquestes coses alhora, ni de bon tros, també intentarem que quede clar. I bé, el punt de partida és a quins anys ve a celebrar-se, perquè aquí se pot explicar que una societat celebre la seva normativització. És que és pensable que un espanyol o un francès o un portuguès o un italià ho celebren, una cosa semblant. Ni tan sols tenen noció d'això de la normativització, què era, qui la va fer, quan i per què i de cap de les maneres. Nosaltres no solament estem impedits, així que conèixer-les i fins i tot, sinó que fins i tot a commemorar-les, per raons que també intentaré recordar-vos. I bé, som al 1932, que és justament el punt de partida de l'efemèride que ara commemorem, i en l'any 32, les normes de Castelló sempre se diuen també o normes del 32, conflueixen, fixeu-vos que aquí comencen per dir que és una fita històrica, en el procés de la nostra llengua. Quan dic el procés de modernització de la nostra llengua, del català, no solament dic el País Valencià. El 32 és una fita històrica a tota la catalanitat. I després veureu aquí, ho indiqui per què. Per una banda, hi ha el 21 de desembre, també he d'avançar-vos que és una data purament simbòlica, en la qual es van aprovar, es van acordar les normes de Castelló. Per què dic que és simbòlica? Això no vol dir que els 61 signataris més les 14 entitats que el van signar es van aplegar, hauria de ser a Castelló, clar, de cap de les maneres. Això vol dir que es va redactar aquell document, al document se li va posar un peu de document, Castelló de la Plana, i s'havia de posar alguna data de referència, el 21 de desembre. Però bé, nosaltres funcionem molt, hem de funcionar també amb símbols. En aquest cas, el 21 de desembre és un símbol del 32. Però el 32 no solament s'acceptava definitivament la reforma fabriana. Ja teniu un primer abans. Les normes de Castelló són bàsicament, són alguna xicoteta cosa més, però bàsicament una colla de regles d'ortografia. Damunt, normalment mal dissenyades i mal expressades, però això ara no ens importa. La societat valenciana de l'any 32 no donava més de sí, i per tant això no interessa. El que objectivament era no interessa, sinó sobretot el que representen. Però aquest mateix any dir, no solament al País Valencià, per tant, a través de les normes de Castelló, s'acorda acceptar tota la reforma fabriana, tota la normativització del català. A partir d'aquell moment nosaltres entràvem des de la normalitat, en aquest sentit, sinó que també el Principat de Catalunya, sempre tenim com a referència l'any 1913, quan s'aproven les normes ortogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans. I per tant, semblaria ser, segons això, que el 13 s'ha consolidat la reforma fabriana, la normativizació a Catalunya, fins i tot a Barcelona. Mentida, no. Hauran de passar tants anys, fins al 32 exactament, perquè les darreres resistències que hi havia fins i tot a l'interior del Principat s'esvaeixen, desapareguen. Però és que dona també una casualitat. És l'any 32 quan Pompeu Fabra publica el seu Diccionari General de la Llengua Catalana. I com sabeu, és amb la publicació del diccionari com es clou tot aquell procés tan important per a una cultura. Però més encara, fins que no arribarà l'any 32, tampoc les Illes Balears i Pituses se van incorporar plenament a la normativizació. I la cosa, així sí que el fet a través del qual s'incorporen és un fet que representa un gran antagonisme, una gran paradoxa, perquè la incorporació es produeix arran de la mort d'un dels grans apòstols de la llengua catalana de tota la història, mossèn Alcover. És una paradoxa, no hi ha temps de començar a parlar, en qualsevol cas. Ell mantenia resistències contra l'Institut, personalitzades en Pompeu Fabra per avatars privats, personalíssims, als quals tot el món tenim dret, naturalment, però en el fons mai, mai, mai no podrem oblidar el grandíssim, l'immens, l'incomparable servei que va fer Pompeu Fabra a la llengua catalana. Mai. Però, clar, per raons personals, ell no volia acceptar. El dictamen estava convenient des de l'Institut, fins i tot no volia acceptar que se retocara el nom de Diccionari Català Valencià Balear, del qual se n'havia penedit, li havia confessat a Moll, tal com va passar, que així que ell es morirà, que evidentment totes les normes a través de les quals havia redactat el poder de l'Institut que les canviarà per descomptat. Però ell no volia reconèixer en vida que allò que no funcionava. En definitiva, estem per tant davant d'un any que és clau, en qualsevol cas, per mi és una de les obres més transcendentals que ha fet la societat valenciana en tot el segle XX, les obres de Castelló, fixeu-vos. Però ara vos dic que la commemoració que fem ara no afecta exclusivament al País Valencià, sinó que això és un fenomen de catalanitat rotunda. I bé, així veieu el procés, el 32 només la cloenda d'un procés que venia de lluny, venia de molt més lluny, clar, de fet venia des del segle XVI o si voleu XV, no? Però ara naturalment que no vull entrar en tanta reflexió o tantes referències historicistes, erudites, no interessa. Sí que interessa recordar, jo ho he avançat, que el 13 es publiquen les normes de l'Institut d'Estudis Catalans, el 30 es publica, gràcies al suport econòmic de Gaetà Huguet, es publica un llibre que seria clau, també modest, senzillet, però situat en el seu context històric, jo ho he llegit i diu allò és formidable, de Lluís Revet, un gran humanista, un gran erudit de Castelló, la llengua valenciana, per al seu estudi Conreu. El mateix 13 es publica la famosíssima crida que seria definitiva de la revista Taula de Lletres Valencianes, que dirigia naturalment l'Adolfo Pizcueta, al qual també haurem de fer referència, i finalment tot aquell procés, ja veu que això no és simplement recordar algunes fites més emblemàtiques, i l'any 32, com sabeu, es clou el procés. Ja el tenim tancat per tant. Si tenen una xicoteta mostra, aquell disseny tan preciós de taula, que veu tan modestíssim, tan pobret, però tan preciós, de la revista Taula, la que en la darreríssima etapa, en l'etapa decisiva i definitiva del procés, llança aquella crida l'agafa la Castellonenca, la Societat Castellonenca de Cultura, que és l'autèntica protagonista de tot l'episodi al qual ens estem referint. I bé, ja també ho he avançat, això tot serà molt ràpid. Les normes, què són? Aquí dic alguns pressupòsits, de fet són dues variants del mateix pressupòsit. Aquí només n'esmenta un que serà clau. El pressupòsit era un cert rigor, però fonamentalment l'altre pressupòsit era el que sí que era enunciat i només que llegiu una de les dues consignes n'hi ha prou. Quan la Castellonenca assumeix acabat amb tot aquell procés que venia llarg, sobre el qual havia cridat tant l'atenció Taula de Lletres Valencianes, apareix immediatament el senyor Guinot, Salvador Guinot, i diu l'únic sistema ortogràfic si hem de portar endavant aquell procés al qual ens inviteu, viable, són les normes de l'Institut, naturalment de l'Institut d'Estudis Catalans. És a partir d'elles que intentarem, per tant, acabar amb aquella proposta de normativizació nostra. Amb altres paraules, diu exactament el mateix, el mil revés. Ja us he dit, tots dos havien estat professors, tots dos eren persones ideològicament molt de dretes. Fins i tot el Salvador Guinot havia estat alcalde de Castelló, havia estat, per descomptat, president de la Caixa de Estalvis, imagineu-vos, de la Bànquia, de la Bànquia del Timar. Ara, tots dos eren uns profundíssims humanistes, i és per això que els seus esquemes mentals eren tan clars. Això perquè respecte a alguns pressuposen que és ineludible el que aquí està explicitat, és a dir, que només té sentit normativitzar una llengua dins del perímetre de la catalanitat si s'acorda, si aquella normativització es posa absolutament en coherència amb les normes, les pautes que dona l'Institut d'Estudis Catalans. Hi ha una xicoteta declaració d'una pàgina i mitja, una declaració de principis que té alguna frase importantíssima en algun moment, jo l'he estreta i l'he repetida, però per no fer-ho massa llarg, ara ho deixo córrer, de les 34 bases claus de l'ortografia, més un vocabulari ortogràfic. Compte, quan la gent signa, quan la gent accepta públicament aquelles normes, no signa el vocabulari senzillament perquè no el té. El vocabulari, mentrestant, se n'encarrega el Carles Salvador, i l'edita cap a molt tard del... jo crec, si no recordo mal, que ja dins de l'any 34, no ja dins del 33, però tant és, tot ja viene el vocabulari de Carles Salvador, no és ni més ni menys, tal com havia fet també Pompeu Fabra, l'adaptació de les normes ortogràfiques a allò que era el vocabulari bàsic, que és un vocabulari molt senzillet, el que fa el Carles Salvador al respecte. En definitiva, però, està previst en el redactat de les normes que aquells que signen accepten ja a priori el que serà el vocabulari que està redactant Carles Salvador. Naturalment, li donen confiança. Per què? La vindicació de les normes, com ho estava dient, entre altres casos, com justifiquem aquest comportament tan atípic, tan curiós, que una societat commemora la seva normativització, una cosa tan curiosa. Suposa que no perd actualitat entre nosaltres, dos missatges que així són implícits, però absolutament implícits, tremendament íntims en les normes, un dia de les normes en el text, però absolutament explicitats en tots els seus grans valedors. Ja fixeu-vos que acaba la diapositiva que acabem de passar i ja diu allà que el que fem així és adaptar les normes de l'Institut Catalans per a llegir a raó que el valencià és el català. Doncs això que diuen d'una manera explicitíssima tots els grans valedors de les normes, començant per Guinot, per Pizcueta, per Redes, així apareix implícit un, el valencià és la llengua nacional del País Valencià. Clar que allà no apareixerà mai nacional, però quan apareix allà és la llengua del poble, la llengua del... no apareixerà tampoc comunitat, per fortuna. Quan diu del poble valencià, naturalment està fent referència al que nosaltres podem anomenar la nostra llengua nacional. L'altre, el valencià és el català. No hi ha cap dubte. I aquests dos missatges és molt important de tenir-ho en compte. Hi ha sectors de la societat que els han percebut d'una manera no solament tan clara, sinó a més tan oportuna, que és tan important ara mateix de mantenir-los vius, que això ha produït que a Castelló s'ha generat una plataforma que està demostrant una vitalitat increïble. No sé si portem de l'ordre de les 25, no només crec jo, 25 conferències o més, explicatives totes de les normes, que són, en què consisteixen, per què, com... I a més és una plataforma que des del punt de vista sociopolític ara mateix constitueix un fet únic. L'origen de la plataforma havien estat sobretot colletes organitzades de joves, bàsicament, organitzades en allò que eren els maulets, bàsicament de caire independentista, obert, per tant eren grupells molt minoritaris, però aquells grups han arribat a ser capaços, des d'allà, de posant al voltant d'aquesta mateixa plataforma altres entitats com Acció Cultural, com per descomptat, com Escola Valenciana, per descomptat sindicats com l'ESTE, com la UGT, tota allà local, com partits polítics, per descomptat com el Bloc, inclús per Compromís, fins i tot el PSOE, diuen el PSOE local, diuen allí bé. Siga com siga, naturalment Esquerra Republicana, la joventut d'Esquerra Republicana. En definitiva, una plataforma, torna a dir, i el Centre Excursionista de Castelló, tremendament heterogènia, per tant absolutament operativa, molt oberta, i que entre altres iniciatives enguany ha estat capaç també de fer una commemoració majestuosa i increïble del 50è aniversari de nosaltres valencians, tot rememorant, per altra banda, el famosíssim aplec a la plaça de Bous del 25 d'abril de l'any 82. Potser també apareixia alguna cosa. Però compte, no solament ho hem rememorat a través de muntar actes reivindicatius, il·lustratius, interessants a Castelló i Vila-real, no, per a Sidal, no sé si ho han fet també, ara està muntant-se al COI, està ja convocat, per descomptat si n'havia fet a Sueca, a Gandia, està convocat un altre a Castalla, allà a l'Alcoià, etcètera, etcètera. Tot això promou la plataforma Castelló per la llengua, precisament tenint com l'abast la vindicació de les normes de Castelló. I bé, molt ràpidament, els impulsors de tot aquell procés, perquè veieu, voldria advertir-vos una cosa, un fenomen com aquest, la tentació nostra és de considerar-lo d'àmbit preferentment de tipus culturalista. Bé, fixeu-vos, els grans promotors, els promotors sense els quals no les hauríem tingudes, són polítics, i van ser els polítics, i a més ells ho manifesten quan ho promouen, ells saben, ells diuen, ells llancen aquelles consignes que sense una llengua normativitzada és impossible normalitzar el País Valencià. La prova és que un parell de setmanes després, pel que respecta al camí, apareixia en el camí immediatament següent, que era setmanari, apenes s'acorden les normes, Gaetà Huguet llança la gran consigna de fer una mena de plataforma unitària, el que s'anomenava aleshores en l'èxit del Villalonga, el valencianisme, com dient, totalitari. La paraula a nosaltres pot ser una mica escorxidora, totalitari vol dir que englobara totes les tendències culturals, polítiques i de tots els colors polítics. S'agrupara amb una plataforma unitària amb un objectiu clar d'aconseguir l'Estatut. Naturalment, una cosa que ràpidament posen com a paral·lel l'haver d'aconseguir les normes de Castelló amb el projecte, l'objectiu d'aconseguir l'Estatut d'Autonomia pel País Valencià, de donar-li força al País Valencià. Bé, per tant, comencen per dir els impulsors són fonamentalment polítics, i en aquest cas si teniu a la diapositiva i en color, teniu en primer lloc, no sé si els identificareu tots, teniu el senyor Adolfo Esqueta, un element imprescindible. Ell és el que dirigia la Taula de Lletres Valencianes quan llança l'any 30 aquella consigna a la qual em fa referència, per a banda d'aquella crida, tota la seva tasca constant. Era un gran republicà de les organitzacions republicanes de l'època, fins que ho estem en l'any 32, naturalment. A continuació teniu un altre, direu, és mestre, però un mestre molt compromès políticament, sobretot a nivell sindical, Enric Soler i Godes, també signatari. El tercer, tal com anem entrant cap al fons, és Casimir Melià. No va ser signatari segurament perquè es trobava fora de Castelló, segurament havia corret per Madrid. I al fons de tot hi ha el senyor Sánchez Gosalvo. És important tindre en compte, per exemple, Sánchez Gosalvo, que havia estat dient-vos abans respecte de Guinot i de revés. Sánchez Gosalvo també era la tercera gran pota, el tercer gran pern, sobre els quals funcionava i va funcionar fins a la seva mort la Societat Castellonenca de Cultura. Sánchez Gosalvo era un dels primers grans catalanistes de nostra parla que havia hagut en el País Valencià, quan era una criatura o un jove estudiant de medicina, era un metge. Sánchez Gosalvo Tarmateis era una persona també molt de dretes, Alguns diuen que això no s'hauria de recordar, però jo crec que absolutament s'ha de recordar, perquè tanmateix igualment el vindicaré, va ser un dels grans suports que va tindre el primer govern franquista a Castelló, va ser el tinent d'alcalde del primer govern municipal, tanmateix va ser ell que va salvar del portar del paredó a Vicençors veïnat, per exemple. Va ser un dels que va salvar en bona part dels tresors de Castelló, i en qualsevol cas va ser una persona brutalment dialogant, brutalment oberta. Mireu-ho ahir, ahir està l'any 82, a la seva edat, una persona d'aquesta edat, ara vos imagineu una persona del PP, només del PP, que ara poder estar enmig de tot aquell ambient que teniu al fons, alguns dels que esteu així segurament hi éreu, en qualsevol cas altres ho fareu molt més visible d'així un moment. Vull dir que estava allà conscient d'on era i què reivindicava i a què donava suport. En definitiva, la diapositiva està posada així, sobretot, per el primer, que primer s'ha vist de la diapositiva en color, el Pizcueta, i el que teniu a l'altra banda, que és Gaetà Huguet. És una foto que només la tinc jo, una xamba, tenia una foto feta poquet abans de la seva mort, li la van obligar a fer una foto de càmera, com veu, del Delí, i la tenia un dels seus matins oberts i me la va passar. Bé, i així teniu un altre polític també, imagineu-vos també parlat de Villalonga, és curiós, torna al banc de València, mare de Déu, era avui, no sé quines coses. Bé, doncs així teniu l'Ignasi Villalonga, també un personatge central en tot el procés final de les normes de Castelló. És lògic que l'hem de tenir en compte. Així, si voleu, ja és més la dinàmica cultural, naturalment, el president i el secretari de la Castellonenca, i revés, tantes vegades ja repetides, i així continuen dins de la dinàmica cultural també. Vos trobareu aquella foto, que a mi em resulta especialment simpàtica, sobre la qual m'agradaria dir moltes coses, però que no és. La foto aquella que té al centre hi ha tres persones, amb el vestit aquell més gris és Bernat Artola, tampoc va ser signatari, segurament ell corria per Barcelona en aquella època, i a la seva esquerra està Sánchez Gosalvo, João Besar, de l'any 54. Hi ha alguns altres personatges, però ara va ser el Alves Caballar, hi ha la foto que està sola, és a Travolta, Carles Salvador, segurament una foto d'aquella època. Era Xacara la que devia fer ella aproximadament quan se va fer. I la casa Matutana, un altre símbol, la podeu veure avui mateix a Castelló, el carrer Cavallers, és la casa de les normes. Per què? Senzillament perquè era la seu, l'havien deixat prestada a la Castellonenca, en l'època en què s'assignen les normes. És així, en aquesta casa, on es fan les darreres reunions decisives, definitives, i és el lloc de trobada, naturalment, de tota aquesta. I així tenim una altra foto que permite un valor tremendament afectiu, si voleu, emblemàtic, jo la considero brutalment emblemàtica, importantíssima. Mireu, la foto en qüestió està feta el dia 30 de desembre del 32, és a dir, si tenim en compte que posem com a data de les normes el 21, 9 dies de diferència. Això està feta a Castelló. Exactament, no sé si alguns heu estat a l'Institut d'Estudis. Això és el pati del claustre central de l'Institut. Ara mateix es troba absolutament fora de la palmera, que ja la van arrencar fa temps, però si anareu ara ho trobaríeu idèntic. Per tant, una foto feta en aquella mateixa època, en la mateixa ciutat on se van fer les normes, com és lògic, i en les condicions que voleu dir de les normes, aquells protagonistes no podien tindre ni de lluny idea de la transcendència que tenia aquell episodi que ell estava protagonitzant, ni idea. Lògicament, a ningú se li podia ocórrer de fer-se cap foto a ningú, tampoc n'hi havia ningú per fotografiar. Per tant, no conservem cap d'aquells documents que la cultura actual ens resulta tan important, com aquells testimoniatges gràfics, i és per això que cal buscar-ne. Doncs el testimoniatge indiscutible, ara per ara, mentre una aparega o una altra, no ho crec, és aquest. Per què? A banda de per totes les raons que us acabeu dit, un tant per cent molt elevat de personatges que s'hi ha són signataris de les normes. Naturalment, al centre hi ha Carles Salvador, clau, central en les normes, però hi ha també el Gaetà Huguet, abans aparegut, ell amb el seu gran amic i correligionari republicà, l'Adolfo Esqueta, eren els dos, Pizcueta des de València i Gaetà Huguet des de Castelló, són els que empenyen el procés a tota aquella gent més o menys tranquil·la, no? I a més, aquesta foto està feta com a desgreuge a Carles Salvador d'un fet que és important que ara l'esmentem, perquè coincidís amb aquest context, amb aquells dies, i per tant reforçar això que estem dient. Mireu, des del dia 27, dos dies després de Nadal, fins al dia 30, així és el darrer dia, a Castelló, a Ribalta era aleshores la unitat, era l'únic institut que hi havia, l'únic centre educatiu que hi havia en totes les comarques, no? L'únic. A Ribalta es commemora, aquells dies, es commemora una magna assemblea de maestros del... com era? De maestros de Levante. Molt bé. És a dir, una congregació de mestres de tot el País Valencià, Múrcia i Albacete. I bé, a Carles Salvador li encarreguen una conferència, i l'encarrega de més l'organització, que tracte sobre la llengua amb la qual el mestre ha d'ensenyar les criatures. Carles Salvador, sobre aquest tema, ja havia escrit moltes coses, havia participat, havia fet alguna comunicació, fins i tot, no, a Barcelona la portaria l'any següent, a la famosa escola d'estiu. Però així sí que havia publicat diverses coses i articles sols, naturalment agafa i munta la seva conferència, naturalment la munta en català, i diu que, clar, la tesi única, que a més és la tesi que sintonitzava amb tots els corrents de pedagogia de la renovació pedagògica a tota Europa, de l'època, els corrents avantguardistes. Ell ho fa, intenta fer-la en català, i la tesi és que el mestre ha d'ensenyar a l'alumne, si més no fins als 7 o 8 anys o no sé quina edat, en la seva pròpia llengua. Així el País Valencià, únicament l'ensenyament ha de ser, en aquest cas, en aquest nivell, absolutament bilingüe. Allò crea, provoca uns aldarulls tan brutals, imagineu-vos l'any 32, imagineu-vos entre mestres, que com a mínim haurien de ser oberts, o sobretot dialogants, no? Respectuosos. Clar, molts diuen, això serien tots els murcianos. Jo crec que no. Jo crec que bona part d'aquella gentola, que tant les van esquilaçar i van reaparèixer, viva Espanya. O sigui, això de Ciutadans no cregueu que és d'ara, no? Bé, siga com siga, Carles Salvador, per més esforços que va fer, va haver de passar-se al castellà i de històries, un drama. Automàticament Gaetà Huguet va cridar la seva colla d'esquerra, que republicana encara no era, dels republicans, i li van fer un dinar a Carles Salvador, i abans van passar pel Ribalta, on estava ell penjant, suposo que acabaria la sessió d'aquell matí de la famosíssima assemblea de mestres, i s'hi van fer la foto. Per aquelles xampes de la vida, dic, la foto ha passat, i crec que és oportuna que figure com a emblema, com a element gràfic de recordatori de les normes. I és important que se'ns queden algun personatge clau de tots els Soler i Godes, naturalment, parefullana, a més que tot perquè representava a nivell de nom, però ja ho sabeu, no entraré en detalls. I així, ja sé que a tots no vos farà al meu i que se l'he dit, Vinarocent, que hem de fer, però sí, jo crec que, tot i que al Mela i Viver després tant de saber com va acabar, però això també s'ha de... tant és, no? El Sánchez Guarner, i bé, abans no ho he dit, però de la mateixa manera que si estem intentant fer un xicotet d'homenatge a les normes, heu de saber que aquest homenatge l'hem reproduït des d'Alacant fins a Barcelona. Per primera vegada en la història, l'Institut d'Estudis Catalans ha commemorat des d'un acte acadèmic d'una certa solemnitat les normes de Castelló, no és en va, va ser l'altre dia, fa 4 dies, això. Bé, doncs, ara també tinc a parlar de viure un altre dia a Cervera. A Cervera, i de què va? Heu de tindre en compte que de la vostra comarca teniu 2 signataris, cosa que no tinc del monopoli, mira que és important, no hi ha cap signat. muntanya del poble, ni en tota la comarca de la Plana Baixa. Tanmateix hi teniu un a Cervera i un altre al poble del costat. Bé, el de Cervera, per mi, a banda de tot, era important que vos el teniu i tot el DNI, és perquè és de tots. Mira que he dedicat hores i hores i hores a la cerca d'aspectes al voltant de les zones, sobretot a identificar personatges, i així teniu el que més m'ha costat identificar. He estat més de 2 anys al darrere d'ell. Finalment el tenia ja, adéu, fins i tot no me sabien el nom. Hi havia un tal Sordi Ballester i punt, ja no sabia. I vaig haver de remenar, de mirar fins i tot així, indagant llistins telefònics, llistes telefòniques, buscant Sobrí, buscant Ballesters per Castelló, buscant arxius, buscant a l'escola Piera, Toño, que no, que n'hi ha si, els aliciandals, quins frares n'hi ha que ensenyen? A la Salle. Però clar, resulta que a la Salle, quan aquest senyor li haguera tocat estudiar, crec que encara no hi era, o sí, o no sé què. I tot vaig entrar en internet buscant per ací con Ordes de Sorlí i algun baixit, però no em van contestar. Bé, sí, com sigui el tenim identificat, ja està. I així posa el Joan Simón per una senzilla raó. A veure, això ho s'havia d'acabar ja, que quan portem molt, no? Acabaré corrents. Per la senzilla raó que va ser el darrer que va sobreviure a les normes, l'últim que es va morir també de joves. Bueno, això ho passi. Així teniu, dins del procés de les normes, des de la seva època fins ara, n'hi ha 2 fites claus per molts motius, lògicament, que a més una l'any 62 en la publicació d'un altre de Valencians i l'altra l'any 82. Mireu que a més marquen les normes d'una manera sistemàtica, cada 10 anys com a mínim tendim a commemorar-les, hi ha commemoracions molt clares. No és que l'altre Valencians se va fer per a commemorar les normes, no ens enganyem, no t'ha de veure. Però és el 50º enguany i és imprescindible que el tinguem en compte. I l'altre, Joan Fuster, així sí, si estem commemorant les normes de Castelló. L'any 82 era 50 i just, però el 25 d'abril. Així veu de la plaça, veu del discurs de Fuster, que avui ha estat molt bé de fotre-lo, reproduir-s'hi el tenim. L'altre dia el va penjar, quan l'altre a l'institut, el Vicent Pitarch el va penjar a VilaWeb, el discurs. No sé si encara continua penjant, podeu escoltar el que està dient Fuster, com veu a aquesta reunió de gent, a aquesta convocatòria, que més o menys se suposa que les imatges que dona són força inequívoques i força nítides de que anava la broma. I bé, això només heu de llegir-ho, tal com continua ahir, són consignes, són diagnòstics claríssims. Home, tot s'ha de discutir, però per mi això és prou indiscutible, no vol dir que no estigui disposat a discutir-ho, dir que ho veig com a màximes, com a normes indiscutibles. Com per exemple aquesta, el fet que per descomptat les normes han aconseguit una maduresa, estan consolidades pleníssimament, sense cap dubte, també al País Valencià, i que és gràcies a les normes que aquesta societat ha pogut, no solament a les normes, clar, hi ha tota una altra conjuntura de factors culturals, crítics, polítics, etc., que han fet que la societat valenciana ara mateix estiga produint una literatura no solament riquíssima, rica, sinó riquíssima i variada, una cerca en català, una cerca a nivell universitari, uns treballs de didàctica a nivell de l'escola valenciana, que és un exemple per Europa en bona part, i en bona part que funciona en català. Ja sé que no funciona tot en català, no anem a dir ara a fer volar coloms, no? Però en qualsevol cas, tota aquella embranzida, que això és indiscutible, que ha produït el català al País Valencià, de no haver tingut el precedent de les normes no s'hauria pogut produir ni de bon tros en absolut. Per això, i per altra banda, les normes, malgrat la seva solidesa, tenen un plan considerable de vulnerabilitat. Són vulnerables. La raó és molt clara. Són vulnerables perquè no tenen la força indiscutible d'un estat al darrere. Una normativizació a tot arreu del món té sempre el suport de l'Estat. Sempre. Les acadèmies solen ser reials, vol dir estatals, això no hi ha cap dubte. Mentre no tinguem això nosaltres, les normes sempre seran... Hòstia, encara queda la sort. Bé, ho sent molt. No n'hi ha homenatges a aquests senyors. Bueno, el veieu. Mare, perquè... Clar, és això ara. Bueno, mossèn Alcover, Són personatges, a la banda que guanyes l'any al Covet, ja ho veu ahir, fa 150 anys del seu naixement i al mateix temps fa 80, els mateixos que les normes, clar, de la seva mort, però sobretot perquè es mereix un enorme, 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 sempre reconeixement de tota la nació, sense cap dubte. És un dels grans, va dedicar tota la seva vida, biològica i també el seu pecuni, tot el seu temps, tots, al diccionari, a la immensa, magna, incomparable obra del diccionari, al llarg de tota la vida, sobretot els últims darrers 30 anys llargs, a partir de la publicació de la lletra de Comiteu. Naturalment la va utilitzar al vostre poble, també. Així té un itinerari, en el primer dels viatges que va fer al País Valencià, un itinerari que comença per Tortosa. Siga com siga, és una obra clàssica, naturalment, que per damunt de tot mereix, exigir, reclama i demana que la gent amb una mínima sensibilitat, no solament castellonencs, sinó no castellonencs també, que la coneguen. Fonamentalment, per a mi, el repte era a través de l'escola, perquè és el gran àmbit que tenim nosaltres de socialització de la cultura al País Valencià, com ara no en tenim cap més, no és el gran, és l'únic. I per tant, en funció d'aquests paràmetres, com vaig decidir que era el moment, era l'ocasió oportuna, era un altre xicotet d'homenatge a les normes de Castelló, reproduir-les el Tombatossals, per a més amb una versió que per entendre's sol anomenar escolar, però no sé si això és escolar o escolar, una versió que fora absolutament legible per a tot el públic. Que fora legible en el sentit que fora intel·ligible, però al mateix temps que respectara que fos capaç de mantindre aquella sensibilitat lèxica, sobretot paremiològica, tan absolutament insuperable que té el Tombatossals, que d'alguna de les maneres allò que traspuara en aquest text, sabent que era un text adreçat a l'escola, havia de ser un text mínim, un text recolzat fonamentalment en il·lustracions. I bé, si tots aquests objectius s'han aconseguit o no, no ho sé. El que és cert, i això no és per dir-ho, això com se pot mostrar, espereu-vos, bueno, si teniu, però ahir no es veu res, però després el podreu veure. Com podeu veure, des del punt de vista bibliogràfic sí que diuen tot el món, això sí que vos ho puc dir i no és perquè ara estigui així, Ramon. Des del punt de vista bibliogràfic tots ja han dit que l'edició és una petita joia. La veritat és que jo crec que hem tingut també molta sort de l'il·lustrador Xipell, que el coneixeu, no? És el gran dibuixant, igual que Velázquez era de la cort del Felip Tassó, no sé què, Xipell era el dibuixant del senyor Fabra, la llàstima és que ha desaparegut ja, però en fi. Però sí, el Xipell és el gran il·lustrador del Tombatossals i ell ho ha fet, primera perquè li havia encantat, clar, això també té una altra originalitat adaptada a la seva manera. Ell ha fet en base als dibuixos que havia fet Joan Baptista Porcar. Joan Baptista Porcar era un gran valencianista, també signatari de les normes, un gran castellonenc, per tant de l'època, i ell va fer l'any 66, si teniu, la il·lustració de la segona edició. La primera edició s'havia feta, perquè és l'any 34, no recordo malament ara, ah, no, no, és que l'any 30, si està el mare, l'any 30 sí, a més ho teniu ahir davant. Està feta l'any 30 i aleshores l'any 66 també promoguda per la Fundació Huguet, calia fer una altra edició, així només teniu a la portada, i la part de les il·lustracions que havien considerat més representatives, dels episodis més emblemàtics de l'obra, el Xipell les va recrear, les va adaptar, i vam anar adaptant uns altres el text. I bé, com a producte, doncs ha resultat això, que torni a dir, és al mateix temps, un xicotet homenatge, un volum, una petita joia bibliogràfica, un homenatge a un acte tan important com les normes, però també un homenatge a dos signataris, a l'autor del text i a l'autor de les il·lustracions primitives, el Porcar i el Pascual Tirado. I jo crec que ja està, ja s'ha acabat, ara sí que n'hi ha prou.